Benvingudes i benvinguts un dia més aquí a la clau de la nostra història. El Reial Monestir de Santa Maria de Sigena és un monestir d'estil cistercenc del segle XII, situat en el terme municipal de Vilanova de Sisena, a la Franja de Ponent, província d'Osca. Va ser fundat com a monestir femení de l'Orde de Comanadors de Sant Joan de Jerusalem el 23 d'abril de 1188. Els darrers mesos hem hagut d'assistir a un conflicte per les obres d'art recuperades d'aquest monestir. El conflicte sembla que es pot dividir en tres subgrups. El primer comprèn les obres aragoneses que van pertànyer al bisbat de Lleida fins al 1995, quan es crea el bisbat de Barbastre-Montsó. El segon grup correspondria a les obres comprades per la Generalitat de Catalunya durant els anys 1983 i 1984. I finalment, l'últim grup correspondria a les pintures murals de la sala capitular de Sigena, que van ser rescatades i restaurades per Josep Gudiol després d'un greu incendi provocat pels comitès revolucionaris locals el 1936, en el decurs de la Guerra Civil Espanyola. Aquest patrimoni recuperat està dividit actualment entre el Museu Diocesà de Lleida i el Museu Nacional de l'Art de Catalunya. Vivim temps de judicialitzacions. El conflicte legal sobre la titularitat dels béns exhibits en aquests museus no és només un cas judicial, tal com se'ns vol presentar, sinó un altre greuge polític. Les reclamacions i la campanya mediàtica només fan referència a les obres que són a Catalunya, però res en diuen de les obres repartides en altres llocs, desenes d'obres d'art de Sigena repartides per l'estat espanyol. Per què no han estat reclamades pel govern aragonès? A més, en el cas de les pintures murals, si s'haguessin de traslladar, existiria un greu perill de deteriorament, tal com va afirmar Gianluigi Colalucci, la màxima autoritat del món en pintura mural i director de la restauració de la Capella Sixtina, que va dir taxativament: «Jo no mouria les pintures de Sigena del Mnac». Avui, a la clau de la nostra història, parlarem sobre això, sobre Sigena, el conflicte de la Franja, el conflicte de les obres d'art. Ho farem amb Sebastià Sardiner. Benvingut, Sebastià, gràcies per ser aquí una altra vegada. Advocat expert en el món empresarial, màster en comerç i legislació internacional, diplomat en màrqueting a internet, diplomat en impostos i altres especialitats, assessor d'empreses, ha publicat articles de tema polític i econòmic en diferents mitjans de comunicació, ha publicat també poesia, novel·la, i és autor de la biografia de Ramon Frederic de Vilana, Perles i Camarasa. Avui és aquí amb nosaltres com a representant de l'associació Vibrant, que es dedica especialment a temes d'història del nostre país. I evidentment també, com sempre, amb en Víctor Cucurull. Benvingut, Víctor, assessor històric i president de la Fundació Societat i Cultura. Si et sembla, Víctor, i Sebastià, abans d'iniciar el diàleg que tindrem després, anem a veure un petit recull d'una entrevista que van fer a l'Albert Velasco i a la Carme Berlaber, que són conservadors del Museu de Lleida, i que la van fer precisament en un acte de l'associació Vibrant, una conferència que van fer sobre el tema aquest de les obres de Sigena. Veiem què ens van dir. L'Associació Cultural Vibrant ha presentat a l'Ateneu Barcelonès la conferència Sixena, el conflicte de la Franja. Els darrers mesos s'ha assistit a un conflicte per les obres d'art del poble de Sixena, una petita població d'Osca. Les pintures murals del Reial Monestir de Santa Maria de Sixena van ser rescatades i restaurades per Josep Gudiol després d'un greu incendi provocat pels comitès revolucionaris locals l'any 1936, en el decurs de la Guerra Civil Espanyola. Part del que es va recuperar es troba avui dia repartit en diversos museus, dos d'ells, el Museu Diocesà de Lleida i el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el Mnac. Actualment es troba en curs un conflicte legal sobre la titularitat dels béns exhibits en aquests museus, i és per aquest motiu que l'Associació Cultural Vibrant pretén dialogar sobre les sentències que determinen aquestes obres. Dona una mica de llum amb tota aquesta història, una història, la veritat, molt lamentable, a nivell patrimonial, i no solament a nivell patrimonial, sinó a nivell d'enfrontament entre dues comunitats. El litigi de Sixena, però, no és tan sols un cas judicial, sinó un altre greuge polític. El component polític i la politització de la qüestió ha estat fonamental perquè arribem a la situació en què ens trobem, un tema absolutament judicialitzat,
amb amenaces fins i tot d'enviar la policia judicial al Museu de Lleida. El motiu principal de la conferència ha estat el per què retornar unes obres legalment adquirides i que gràcies a la cura de la Generalitat s'han conservat fins al dia d'avui. Bé, crec que entre la introducció i aquest petit vídeo doncs ens hem endinsat ja en aquest conflicte de Sigena, Víctor. És un cas molt curiós i que, a més, ens porta a unes pràctiques, diguem-ne, malèvoles que no es poden atribuir en exclusiva a l'estat espanyol, però que són notòriament, diguem-ne, protagonitzades precisament en aquest context. A què em refereixo? Em refereixo a que en la situació política, per tant, estaríem parlant d'un problema polític greu i antic, en la situació política es fan actes, a vegades, com per exemple el que es va fer l'any 1833, que va ser sense acord, diguéssim, de les autoritats catalanes, una divisió administrativa en províncies, el famós ministro del Burgo, que va causar, jo crec, no ingènuament, un problema molt greu que no es resoldrà fins que no es resolgui, diguéssim, la situació de Catalunya en relació a Espanya. Què vull dir? Que tracen una divisió administrativa en la qual es carreguen una part constitutiva i llargament documentada del que és el Principat de Catalunya ancestral, des dels seus primers comtes reis i els reis. En diem la franja de Ponent, ara. Aquesta franja de Ponent la separen en la divisió administrativa, o sigui, compte, perquè no podem posar segons què sobre segons què, és a dir, és senzillament una divisió administrativa en la que uns territoris que pertanyen al Principat de Catalunya passen a ser administrats per una administració provincial que ja no dependrà, diguem-ne, de Catalunya. Catalunya no existeix, per això, diguem, és un problema polític claríssim, i, en canvi, des del poder central, des de Madrid, es fa aquesta divisió territorial en la qual aquests territoris, allò per art de màgia, passen a dependre d'una altra administració. Clar, això, d'entrada, que és un acte, diguem-ne, administratiu del 1833, que anirà tenint conseqüències a partir d'aquí i fins a la data present. Per això li volem preguntar, sobretot al Sebastià Sardiner, que ha fet treball seriós de recerca, de documentació i una mica per il·luminar, diguem-ne, la gent que no coneixem tan directament aquesta qüestió concreta. Quin seria l'origen? D'on ve tot això? Aquests territoris a quin comtat dintre del que és el Principat de Catalunya perteneixien i han pertangut, diguem-ne, i que ara en formen part, fins als nostres dies? Des de quin moment, diguem-ne, podem identificar aquests territoris? Bé, difícil, perquè jo no puc afegir res més al que ja es va dir en aquesta conferència de Vibrant el dia 10 del mes passat, ni inclús el documental que s'ha fet a TV3 sobre Sixena, perquè allà hi ha experts concrets sobre el problema que tenim. Però a mi em preocupa una altra qüestió, perquè efectivament tu has enfocat. Aviam, aquests territoris de qui són? Els territoris de la franja del Matarranya i de la franja de dalt, de Segor, de la franja del Ribagorça, de la Ribagorsana. De qui són? No voldria explicar aquí tota la història des de l'any 1142 o abans, sinó des de l'últim testament fet per Jaume II, en el que diu que allò va del Cinca fins a Salses. I del Cinca s'hi afegien les conques, perquè els límits i més els monegros no hi ha cap ratlla que marqui res. Però sí que hi ha una distinció, quan el rei Jaume va voler dividir un per cada fill el regne d'Aragó amb el regne de Catalunya, va dir, ara he de posar límits en aquest regne únic que era el regne de Catalunya i Aragó, o Aragó i Catalunya, perquè era rei d'Aragó i comte de Barcelona. I llavors va dir que pertanyin fins a Ariza, a Aragó,
i del Cinca cap aquí, cap a Salses, a Catalunya. Però l'interregne que hi entre l'Alcaladre i el Cinca, aquest s'havia de definir. I es va definir a favor de Catalunya igual. Això va ser inclús objecte d'una butlla d'Innocenç III en el 1203, que va dir acabem, perquè també hi havia els bisbats. A on arribaven els bisbats? Fins a Ariza. Depenent de Narbona en aquella època, el bisbat. Perquè no s'havia restituït encara la Tarraconense. Exactament. Per tant, aquí tenim primer per un indret el bisbat, la jurisdicció del bisbat de Lleida, i per l'altre el territori. Aquesta és una gran discussió, perquè va quedar completament clar que allò pertanyia a qui pertanyia. I així es va durar fins 1714, que no es van tocar, que el decret de nova planta no toca els límits. I no és fins que arriba Napoleó, que divideix amb les veus de l'Ebre, i divideix, fa 4 comarques, i en les veus de l'Ebre torna a unificar una divisió, com molt bé has dit tu, Cocurull, diu que farem províncies. Acte administratiu, no polític, administratiu. Aquí i a la resta d'Espanya, una comarca, el Moianès, ara vol ser comarca pròpia, i una altra s'hi vol afegir, uns altres s'uneixen, i això és una discussió administrativa que no té cap més transcendència. Tot i que, com que la fem nosaltres i tenim aquest costum de fer-ho democràticament, en aquestes comarques, per exemple, això ho fem per referèndum. Clar, cosa que no va passar el 1833. No, i llavors es va voler consultar a Osca i Terol, i la majoria de la gent volia seguir pertanyent a la província de Lleida. I així tenim l'última dada que jo tinc, per no allargar-me, és que inclús a la cadena humana que van fer el 2013 s'hi van afegir com a territori de Catalunya des de Calaceit al Caceres a la Terra Alta. Ja no diem que la mancomunitat ribagorçana oriental d'Osca en el 1996 va demanar formalment pertany a la província de Lleida. És a dir, aquí hi ha molta discussió. Per tant, diguem-ne que som davant d'un problema polític major. Sí, però no és tan polític, perquè, esclar, si nosaltres ara anem perquè Catalunya vol ser un país, nosaltres, democràticament, i així està previst també, deixeu-me fer una mica de propaganda, de constituïm, està oberta la Constitució al de que aquella gent d'allà potser tindran el dret a decidir també definitivament on volen pertànyer. El dret el tenen. Potser hauries de dir si podran o no exercir-lo. Si els deixaran o no. En qualsevol cas, en el moment que això passés, això ara ja fem futurologia, seria un moment en què la República Catalana estaria constituïda i per tant tindrien clarament l'opció, l'alternativa, diguem-ne, de dir volem pertànyer, que vol dir en definitiva tornar a pertànyer a lo que era el Principat de Catalunya, diguem-ne. Ni més ni menys. Però com que jo ja dono per fet que això de la República Catalana el tenim aquí a l'abast i ho faran, i ho farem, i hem de deixar instruments com perquè pugui passar. Però aquesta és una qüestió territorial, que tu has enfocat. Però és que n'hi ha 2 més qüestions. Com són? De dir, la història, no ara el territori, sinó la història, des que es va fundar el monestir el 1188, si no recordo malament, fins tot el decurs. Penseu que en aquell monestir hi està enterrat Pere, el fill Pere, que va actuar a la batalla de les Naves de Tolosa. És a dir, els catalans, com a comte de Barcelona, vam lluitar a favor de la Gran Castella per fer la reconquista. Estàs parlant del pare de Jaume I. Del pare de Jaume I. O sigui que ja estaríem a l'inici del segle XIII. Sí, 1212, exactament. I el 1213 hi va haver la batalla de Moret, en què vam perdre l'oportunitat d'expandir-nos cap a l'Occitània Nord i prosperar, també, tot sigui dit, llavors amb el seu fill Jaume I, que hi ha una bula papal que ens ho prohibeix estendre's més amunt. Bé,
ara no ens desviem del tema. No ens Seria un desviem. altre tema. Sí, quina relació podríem establir entre aquests fets, diguem-ne, aquest entorn, o aquest moment de la història, i concretament aquest monestir de Santa Maria de Sixena? Sí, però no només és el Santa Maria de Sixena. Per la meva tesis, per lo que jo vull fer. Jo estic al cas del patrimoni de tot el que era llavors Catalunya, que segueix sent, diguem-ho així, de Catalunya, tot i que circumstancialment ara ens centrem en les 4 províncies catalanes. Els contes d'Urgell hem de mirar, perquè ens hem de posar, quan volem analitzar aquesta història, primer estàvem invadits tots pels sarraïns, tota la península dels sarraïns. I va arribar un moment, vaig per aquí, amb els contes d'Urgell. Vaig per aquí amb els contes d'Urgell. Els contes d'Urgell va arribar un moment que Catalunya era Lleida fins a Tortosa, i no existia res més. Tot el comtat d'Urgell va tindre influència amb tota aquella zona. I allà es va establir amb tota aquella zona. Per tant, hem de buscar la història. I buscant la història, a Sixena no només hi ha les pintures, Sixena està enterrat. Els que van morir a Moret, tots els cavallers de Morets i el rei Pere, pare de Jaume I, està enterrat allà. Estava. I fent un incís, va passar per allà a la Guerra dels Segadors, 1642, Felip IV, i es van portar l'espasa i ha desaparegut. O sigui que quan parlem d'expolis hem de ser molt curosos, perquè no només ha passat aquest incident de Sixena, i a Belverdecinca què ha passat? I a Foz què ha passat? Què ha passat? I a Castellroi què ha passat? Què ha passat? Doncs recentment, perquè amb història 1997 no és res, ara mateix, sí. Van entrar els dúmpers a l'església de Belver, a presència del capellà, van aixecar el terra on hi havien enterrats els darrers templers descendents del comte de Foix, del comtat de Foix, que també fou nostre, i s'ho van emportar tot i ho van destruir tot, llançant els ossos a les osseres i d'altres en un marge. Consta, i tinc jo els documents dels atestats de la Guàrdia Civil. Per tant, estem parlant d'un fet molt greu. Molt greu, que està en coneixement dels jutges i que han arxivat per moltes vegades que s'ha denunciat. I en canvi aquest no ha estat portat per l'Heraldo d'Aragón ni de l'Alto Aragón, ni ha estat mediàtic. I això és un fet. És més aviat vergonyós. Però, diguem-ne, les autoritats, per exemple, culturals i que tenen cura del patrimoni a l'Aragó, què en saben de tot això? En saben, perquè hi ha denúncies a les policies i als jutjats. Els mateixos jutges i els mateixos jutjats que ara tenim els pleits tenen aquestes denúncies presentades, arxivades, perquè aquí no passa res. I se sap, tenim els noms del capellà, el nom del constructor, el nom dels treballadors, està tot documentat i arxivat. Clar, aquí això ens tornaria a portar a Santa Maria de Sixena. Per què? Doncs perquè resulta que, curiosament, fins ara mateix no s'ha, diguem-ne, reclamat, ni reivindicat, ni cercat, ni res, les altres grans pintures que hi havia en aquest monestir, que era l'absis, concretament, que són unes pintures que només ens queden les imatges, diguem-ne, en blanc i negre, que va fer, no sé si el mateix Gudiol o algú als anys 30, i que posteriorment aquestes pintures han desaparegut, i han desaparegut en un moment històric fosc, en el que no sé com es va fer, i suposo que algú altre ho investigarà, però no es troba, diguéssim, on han anat a parar tots aquests frescos de l'absis de Santa Maria de Sixena. No se sap, perquè tampoc se sap on han anat a parar els fons documentals d'ajuntaments tan importants com Barbastre, com Belver, no se sap. Ni se sap, mireu quina coincidència que va passar amb el cap del Papa Luna, que va tenir molta importància amb el Tractat de Casp, el Papa Luna, que uns lladregots van treure d'una casa abandonada amb un sarcòfag que estava o amb una arqueta, i que en el 2010, em sembla recordar,
ha sortit a la palestra i ara l'han recuperat, el Papa Luna. Sí, sí. El Papa Luna. És a dir, qui se n'ha cuidat de l'art d'Aragó? Això és el que, d'alguna manera, ens crida molt l'atenció, diguéssim, no? Veus que amb l'excepció feta d'aquest acte gairebé heroic de Gudiol enmig del fragor, diguem-ne, de la guerra, arriba a aconseguir un mínim de subvenció per poder salvar el poc que hi havia de salvable en les pintures de la sala capitular, que són les que ara mateix són objecte d'aquest conflicte, i que, malgrat que havien estat malmeses pel fum de l'incendi d'aquests milicians que comentàveu al principi, doncs aconsegueix, amb tècniques molt acurades, rescatar-les, treure-les de la paret, guardar-les perquè no acabessin de destruir-se, restaurar-les i finalment van al MNAC on es conserven i, a més, no només es conserven, sinó que estan a disposició de que tothom que les vulgui veure les pugui veure. Aquest interès sobtat ara del govern d'Aragó, amb aquest retorn, no? Vull dir, aquestes obres fa molts anys que són aquí. Hi va haver una primera sentència que es va guanyar al Constitucional en què es donava això per fet, però llavors hi va haver un advocat molt interessat amb què això, buscant la volta i donant la volta, que era una qüestió civil, va i ataca el valor d'un document privat. Aquest és el pleit que no hi vull entrar. Sí que em dol, i ho vull deixar ben clar, el que se segueixi dient que aquí va ser una cosa del company, va ser una cosa dels catalans. Bé, l'incendi, no? Es refereixes a l'incendi del monestir que l'atribueixen... L'incendi i la crema de la Verge Negra. Que l'atribueixen als companys i a milícies catalanes. Existeixen, i els haurien de trobar els aragonesos, 2 llibres d'actes de la Federació Ibèrica de Juventudes Libertàries de Sana, que és el poble del costat, on s'expliquen les actuacions dels comitès revolucionaris d'allà i el que van fer, inclús en què es van gastar els diners. Aquests documents, jo en tinc fotocòpies, és a dir, existeixen. I crec que ja ha quedat demostrat i palès que no van ser els catalans, però encara si aneu, encara per allà surt los catalanes. Bueno, forma part també amb un escut del govern d'Aragó. D'aquesta campanya mediàtica, no? Que a més d'atribuir-nos, diguem-ne, el robatori de les obres d'art, ens atribueix la destrucció del monestir de Sixena. Sí, però clar, és que no ens podem circumscriure només a Sixena. Ara Sixena ho ocupa perquè s'ha fet mediàtic, però és que com aquests n'hi ha infinitat de casos. No és l'únic cas que es produeix. Hi ha les runes de Bilbilis, unes runes romàniques que estan allà abandonades, que no en fa ningú cas. Hi ha a Foz i a Castellroi, hi ha també a Savinyan, el del Papa Luna, hi ha encara en altres llocs, en fi, es troben, per dir-ho d'una altra manera, es troben en papers de vell documents d'arxius que algú s'ha venut. Si vols dir que hi ha un abandonament total del que és la... Total. Jo puc entendre que diguin no tenim recursos per mantenir-ho. Com va passar amb el temps del Gudaiol en la guerra. Dius, d'acord, ha de vindre algú... Algú de fora a rescatar. Però que no era de fora, perquè era bisbat de Lleida. Sí. Per tant, amb interès propi i sent aquells béns, uns béns propietat de les monges que vivien allà, quan els béns mobles, perquè aquí també la sentència fa unes confusions buscades. El que estava protegit era l'immoble, que ningú, tot sigui dit, des de 1923 fins a la guerra, ningú em va protegir ni va fer res, no va fer res, ni després de la guerra tampoc. Però el bisbat, com que allò era seu i tenia cura, doncs va enviar gent a conservar-ho. I la sentència confon entre els béns mobles i els béns immobles, perquè els béns mobles, les custòdies, les bresses, el que fos, això s'ho podien vendre si tenien el permís adient. I el permís adient el tenien, perquè si seguim la història
de les monges, veurem que a mesura que ha anat passant el temps les monges han anat desapareguent, però va arribar un moment que les monges es van federar i van donar el governament de tots els monestirs de Sant Joan de Jerusalem a una determinada monja. I la darrera va ser Maria Pilar Sant Joaquín. I resulta que ens en vam assabentar pel reportatge que vam fer que l'última que va vendre, i després de demanar permís a Roma i el bisbe i no sé qui més, va ser la Pilar de Sant Joaquín. Per què? Perquè era la priora de la federació, independentment de que totes aquestes pertanyessin al castlà de Tortosa, que també era una altra figura que estava, diguem-ne, si no per sobre, paral·lel amb aquestes monges. Per tant, és que encara queden moltes coses a explicar, però en general, perquè aquestes monges i aquesta ordre té altres monestirs, a Gandia en té, a Valldorreig en té, i alguna cosa tenen a veure si és aquesta la seva voluntat. Per tant, evidentment que és una qüestió política, però a nosaltres ens han presentat un pleit polític i nosaltres hem fet una contesta jurídica, perquè volem ser legalistes. Però, clar, potser cal, tal com està fent ara amb una tasca que l'admiro i l'he felicitat moltes vegades, l'Albert Velasco, està anar donant informació i més informació, avui una altra informació, ahir una altra, perquè tot això està candent i ens estan a fora, inclús en el reportatge que vam veure a TV3, t'estan donant desinformacions. Jo ja no vull dir mentides, jo dic desinformacions. I el Velasco, amb una tasca encomiable, que no li agradarà mai ningú, jo li agraeixo des d'aquí, ens està donant aquesta informació. És això que diem sempre en aquest programa de la clau de la nostra història, que és la importància que té justament el coneixement històric per poder abordar amb èxit no només el present, sinó també imaginar, prefigurar i preparar el futur d'aquesta nació catalana. Evidentment, aquest tema, com tants altres que hem tractat, és un tema molt complex, molt ampli, que impossible de retratar, diguem, en aquests 20-25 minuts de programa, però crec que hem donat, com a mínim, les 4 pinzellades que sempre acostumem a donar perquè la gent s'acabi d'interessar, diguem-ne, per aquest abandonament d'obres d'art i de documents que hi ha a Aragó i que, en canvi, es planteja un pleit, com deia en Sebastià Sardineu, un pleit polític, que nosaltres potser hem reaccionat d'una manera que no seria la més adient, que és aquesta manera jurídica. No, jo no vull... Crec que es porta molt bé jurídicament, el que passa que cada advocat ho veiem a la nostra manera, no? Ell ha donat la clau, de dir, això és una qüestió global, no sixena. Podia ser Sixena, com podia ser el Torricó, com podia ser qualsevol altre. És una qüestió històrica, és una qüestió de territori... Exactament. És a dir, ara està plantejat una qüestió importantíssima amb què tots els elements haurien d'estar sobre la taula i el jutge l'hauria de tindre sobre la taula. I llavors, de dir, ara vols que parlem de Sixena? Doncs parlem de Sixena, però Sixena hi ha obres, heu dit, a Madrid no, també n'hi ha a Nova York, a tot arreu, n'hi ha. Per què? Si allà és que s'ho han malvenut. Aquí, algú s'ho ha malvenut. Primer, algú no ho ha cuidat. I quan aquell monestir ha estat abandonat, després dels francesos va estar abandonat, van marxar, no hi havia ningú. Després de la desamortització els hi van deixar viure, però es va vendre, ja no era de ningú. A qui importaven les pintures? Doncs en continuarem parlant segur. Moltes gràcies a Sebastià Sardiner i al Víctor Cucurull per haver-nos acompanyat. La frase d'aquesta setmana, si em permeteu una llicència, com que el programa l'hem dedicat a un conflicte per les obres d'art de Sixena, que és un conflicte molt més general, el conflicte que en diem de la franja, no? Territori i història, doncs us diré un parell de dites que es fan servir freqüentment en aquelles terres de parla catalana. Disculpeu una mica el llenguatge, però del vent que hem tingut, per exemple, aquests darrers dies, allà en dirien fa l'aire de Sant Feliu, que arrencava els collons dels gossos de viu en viu.
I aquells que s'entesten a conservar coses inútils i en canvi deixen perdre les útils serien arreplegadors de fems i escampadors de farina. Tornem la setmana que ve amb un nou interessant capítol de la clau de la nostra història. No us el perdeu, la història no és res més que tornar a començar permanentment. Fins la setmana que ve.